inhibir l'himne. I finalment, en alguns llocs, en algunes ciutats, es van plantejant el que serien experiències, no?, de catalització de la innovació. A vegades la innovació o el canvi és una mena d'ensopina com un castell així, amb uns murs ben alts, que ningú podem saltar. Però és que això no ho és. Vostè va baixar la barrera i fer-la ben accessible. Perquè el que arriba a fer un canvi és perquè primer ha fet un petit canvi, després n'ha fet un altre. Un exemple com el del petit gen, en definitiva, no? És a dir, arribar a pensar com podia ser un redisseny radical dels patis, per tal. En definitiva, no té tant de valor el que acabi sent aquest pati, que sí, l'objectiu és que acabi sent, com que els actors que hi han participat han après a canviar. I al final, escolteu, els canvis dels que estem parlant no es fan així ni en un any, ni en uns mesos, ni en tres anys, ni en deu. Es fan aprenent a canviar. I que apren a fer una espiral de canvi és el que després ens ha fet un altre, i després un altre, i després un altre. Igual doncs, que tenim un exemple com aquest, doncs tenim, no sé, doncs l'exemple, no, a Nova York, doncs hi va haver l'ISO, no? Vam dir, escolta, doncs agafem unes quantes escoles, les vinculem a algunes empreses de tecnologia educativa, no? I els proposem fer un laboratori conjunt, en què tots aprenguin un dels altres, no? En canvi, aquestes empreses posen mentors i ensenyen aquestes escoles a incorporar tecnologia, no? Les empreses, a canvi, diuen, ostres, doncs a les escoles on hi ha molt de repte, doncs jo podré aprendre com els, si aquests mestres els és útil, que ja faig o no faig. I a més, crear petits laboratoris, no? I passar de la idea d'una xarxa d'escoles, d'una xarxa educativa, com un lloc on es proveeixen serveis, no?, a un lloc on aprenem conjuntament, on ens fem preguntes, no?, on desenvolupem solucions, no?, on tens una comunitat activa que la tractes com un conjunt de professionals i no pas com un conjunt d'aplicadors de solucions que un altre està inventant en alguns llocs. I molts de vosaltres direu, escolta, la majoria de coses que has dit fa anys que s'han fet en un lloc o en un altre, no?, i et puc explicar l'exemple. I sí, és que és veritat. Com us deia, la revolució d'ara, si l'aconseguim, és que es faci a molts llocs, sistemàticament, que no només facin aquells pioners, diguem, que s'atreveixen amb tot, no?, i que a sobre ho facin amb el reconeixement, amb el suport i amb la dinamització del municipi, i si pot ser fins i tot de la conselleria, no?, que ja estaria molt bé si algun dia arribem a tenir doncs, unes polítiques també generals que reconeixen que aquests canvis es fan. Bé, potser de tot el que podríem dir, diguem, segurament jo sóc un motivat i que d'alguna d'aquestes xarxes m'agradaria explicar-vos una mica més, però potser us convido que ara en un debat obert, no sé, aquelles coses que potser he fet una generalització abusiva, doncs me la matiseu i la discutim. Aquests temes que només he dit un titular molt superficialment, doncs us el puc explicar una mica més, no? I allò que m'he oblidat, que segur que m'he oblidat, no he parlat d'escoles d'adults, no he parlat d'altres coses importants, doncs si voleu ara ho rebrem. Moltes gràcies. Jo m'enganxo a l'última paraula que has dit, escoles d'adults, perquè sóc representant d'una escola d'adults, i crec que realment tenim un paper important i que moltes vegades no s'aprofita prou. I tenim una dificultat de difondre tot allò que fem, tota la varietat de coses que oferim a la ciutat. Quina creus que és el nostre futur com a escoles d'adults? Cap a on hauríem de tirar per poder aconseguir això, que tot aquest potencial es difongui, es coneixi i s'aprofiti més. M'agrada que hagis recollit la invitació. Intento explicar per què és important les escoles d'adults i l'educació d'adults, que sempre ha semblat com el tema, no?, de més a més, i després una mica intento apuntar-te. L'educació d'adults és molt més important del que creiem per dos aspectes. Primer, perquè tenim
tenim aquest 20-30% d'abandonament escolar. Això penseu, això és el que ens diferencia de veritat dels altres països. Això és el poc que gastem en educació, en relació al PIB. Diguem, perquè a nivell de competències, escolteu, estem a la mitjana dels països desenvolupats. Algú pot dir, la mitjana és molt poc, no? És mig got ple, i l'altre pot dir, està mig got ple. No? A mi m'agradaria estar per sobre la mitjana, però escolteu, estem a la mitjana. No estem pitjor o millor. No? En altres temes, estem a la mitjana inclús per sobre. En el que realment Catalunya, Espanya, està alarmantment fora del programa és en lo poc que estem en l'educació i en l'abandonament escolar. Perquè els nostres estudiants no continuen estudiant després de l'ESO. Un de cada cinc. És moltíssim, eh? Cada any. Si és que un any ja és persistent i és dramàtic. Per tant, per aquest motiu és molt important. És molt important també perquè sabem, com us deia abans, que els que deixen d'estudiar no reprenen els estudis gairebé mai. És a dir, no tenim connectors de nou cap als estudis. En altres països sí que els tenen. I és molt greu perquè sabem que la majoria acaben condemnats a l'atur crònic, a la dependència de serveis socials, és a dir, són treballadors que l'economia precària en què s'ha basat el nostre país, hostaleria i construcció, desqualificada, no, perquè no és dolent l'hostaleria i construcció, el dolent és una hostaleria i construcció que no demanen el títol a ningú, no demanen un títol de paleta, és a dir, que premien l'abandonament d'estudis. Igual que fins fa poc, per ser guàrdia civil, no calia ni el graduat. Ara crec que demanaran secundària. No? Quan a les empreses es demana una mica més. I ens deien, hem creat una economia precària, no? Pagant salaris molt baixos, cosa que fa que els nostres empresaris no inverteixin en tecnologia ni en qualificació, perquè clar, si puc tenir treballadors barats, per què invertir, no? En maquinària, no? I en sofisticació, no? Per tant, bueno, la solució a això, si voleu, després en parlem, no? Diguem, hi ha diverses propostes. Però en aquest terreny és molt greu. Són persones que realment ho paguen durant molts anys. Després de tenir una primera incorporació al mercat laboral quan són joves, durant uns anys més o menys sobreviure, doncs arriba un moment que les empreses ja no els surten a compte i busquen més carn. No? I després és molt important per una altra dada, que hem analitzat molt últimament, que és el motiu de millora educativa. Per exemple, el que explica que durant aquesta crisi, malgrat la retallada, haguem inclús millorat resultats educatius al nostre país, és en part el que fas de les escoles, però sobretot és el que en diem el motor de les famílies. És a dir, gràcies, quan tu tens famílies que tenen estudis, els seus fills tindran més estudis. No sé si m'explico, no? Per tant, la millor manera de millorar resultats educatius és millorant inclús els estudis dels adults d'ara. Perquè els seus fills milloraran automàticament els resultats educatius, a banda del que pugui portar l'escola. Per tant, és molt important. Al nostre país, les escoles d'adult, durant uns anys, van fer una revolució i van permetre a molta gent desconnectada en alfabet, no?, accedir. Després hi vam deixar d'invertir. Les vam ofegar econòmicament, no es va invertir, ni tan sols es van voler modernitzar, no?, amb una xarxa d'interès públic, convertint-ho en una política pública, no?, per part ni de benestar social, quan estava benestar social, ni del Departament d'Ensenyament quan van estar després allà, i hem fet com una mena de xapussa, no?, amb els diners del Departament de Treball, no?, fent veure que els fons europeus servien per requalificar adults, no?, i tot ha estat una política molt precària, un desastre. No? De manera que molt poca gent hi va, no? És a dir, no és una autèntica política pública d'educació, doncs quan la mires en termes ni de cobertura, ni d'inversió, ni de tot plegat. És inconcebible que en la societat de l'aprenentatge al llarg de la vida no tinguem una educació d'adults potent. No? Nosaltres una mica com que fa anys que tot el sector d'educació d'adults ens plantejava de dir, bueno, per què no feu una iniciativa com aquesta, just ara estem fent un informe, no?, amb molts dels representants del sector d'educació d'adults, que és el que es diu un state of the art, un estat de la qüestió, no?, diguem, una mena d'informe que ens digui on estem, quines són les xifres en profunditat, quin és el diagnòstic de què passa, de què es podria fer, per veure quines són les propostes. De manera que, francament, encara no m'atreveixo a dir-te cap on ha d'anar, perquè encara estem en aquest anàlisi. Jo crec que d'aquí uns pocs mesos ja tindrem dades. El motiu pel que en molts temes m'atreveixo i en aquest no, és perquè jo et podria dir què millorar de les escoles d'adults que ja tenim, potser. No sé si estaries d'acord, però t'ho podria dir. Però és que amb això no acabem el problema, perquè arriben a molt poca gent. A molt poca gent que han d'anar. I molts cops no arriben a qui han d'arribar. I per tant, aquí hi ha una qüestió. Jo et podria dir, que ho vam dir,